afternoon, 1990. Bon dia, són les 7 del matí. Si tinguem el nostre amic Emili Perales, que ja tenia jo ganes de fer una activitat en ell. I bueno, pues estem així de Xàtiva i mos anem als Pirineus. Estem deixant darrere les granjes de Via 2 i ara anem a creuar el riu este, que és el riu Cinqueta. Passarem a l'altra part de la vall, per ixe bosque mos clavarem i enganxarem tota la pala ixa que se veu en les motes ixes de neu fins a arribar allà dalt. Nos hemos encontrado aquí con unos amigos. Con un admirador de mi gran amigo Mascanel. Luisito. Luisito, ¿de dónde eres? De Madrid. De Madrid. Le sigo y ya he perdido la velocidad para seguir. De Madrid también. I love you so. Tender, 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 I can't let you go. Life is crazy. Ya está en alto. ¿Cómo es el corredor, Emilia? No dona ganes de clavar-se, eh? Això té que ser roco, fang... Com estàs, Billy? Jo estic de puta. Estàs bé dins? Hombre, imagínate. Quines bones vistes, eh? Mare meva. S'està molt bé. Quina posta de sol han vist. Són les 6:40 del matí. I com les condicions del corredor són les que són, hem decidit intentar una altra cosa, no? L'aresta esta. T'ensenyàvem el que anem a intentar a fer. Anem a pujar pel Neveret i així a la cresta esta. I després tirar per amunt per ahí. Per fer una circular per el que és la cresta d'Espadas. I arribar al Posseig, està allà dalt. Oh my God! De moment, la cresta és fàcil. Ara falta saber per ahir dalt com estarà. Perquè ahir hi ha unes plaques tombades. Una targeteta. Va, segur la trobo. Ara ja és un passeig. Ara tirem per així, passem per la Tuca de Llardaneta i la Tuqueta Roja, i després ja el passeig. Fins la pròxima. Adéu.